Aquests dies ha començat la campanya de tardor de bolets. Els rovellons són els més populars entre els recol·lectors d'aquesta època, però el camagroc ha portat una sorpresa ben agradable tant a aficionats com a empresaris del sector. Molta varietat de bolets que feia anys que no es veia a dintre el bosc, perquè ara potser només es treballava molt amb el cep i el rovelló, i aquest any és que vas al bosc i portes un multicolor. Ara s'està trobant molt camagroc, que és aquest que veiem aquí, cosa que feia anys que no se'n trobava tants, o nosaltres no ens n'arribava tant a l'obrador. Bolets Prades es dedica sobretot a la venda de bolets secs i precuinats. És una empresa que fa més de 50 anys que està dins del sector boletaire treballant en una de les zones amb més qualitat per a aquest producte, la zona sud del Pirineu. Aquesta empresa ha treballat acotant boscos, és a dir, pagant als propietaris per a la seva explotació boletaire, de manera que està d'acord en que cal regular aquest boom que hi ha actualment als boscos. Els boscos té propietaris. Una cosa són els boscos públics i l'altra és que tu tens part d'un bosc que hi ha dies que no pots ni anar, que et sents amenaçat, i això ha passat. Doncs potser els propietaris són els primers que ho agrairan, que hi hagi una mica de regulació en tot això. Nosaltres molts anys hem acotat boscos que tu havies d'entrar pagant, però és normal, a mi em feien pagar els propietaris per tenir la temporada d'aquell bosc i per treure-li el rendiment. Però no només hi ha hagut un auge de la recerca de bolets als boscos, sinó que cada dia més el bolet apareix com a producte de gran valor en cartes de restaurants combinat amb infinitat d'altres productes. A més, s'estan potenciant molt durant la tardor les jornades micològiques en comarques com l'Alta Ribagorça i el Pallars Jussà.